Els verds sí s'han decidit a tirar la Torre de Nau. Tenim ja en aquesta tercera ronda, per tant, les manilles col·locades de la Torre de Nau en folre i manilles pujaran ràpidament als quarts de la construcció. Recordem, unes tan sols de carregada aquesta temporada dels castellers de Vilafranca, la que van fer en el seu segon intent a les Santes de Mataró. A més, els dos intents també de primers de juliol a la Festa Major de Vic. Quarts col·locats, les manilles ja totes dalt. Les escaletes ajudant a col·locar-se ràpidament dalt al pis de 15. Hauran d'intentar aturar aquesta embranzida de dreta i esquerra de la Torre de Nou. Veurem si es col·loquen al pis de 15. Fins aquí el castell encara, evidentment, no és un intent vàlid. Està tot dalt, tot pràcticament dalt. I els verds, amb tot dalt, sembla que la donaran per bona. Per tant, intent vàlid ja de Torre de Nou, Forre Manilles. Esperem i desitgem que els verds la puguin descarregar en aquesta segona ronda a Barcelona. 600 col·locats de la Torre de Nou. Baixen ja les escaletes. Queda ja només les manilles dalt. El que són primeres i segones mans. Dosos ja cap amunt. Les manilles tenen ja problemes. El Forre intentarà que tot es vagi parant. Dosos cap amunt, cridant-hi de valent, a terra, Lluís Esclasans i el Melilla, tots dos, donant ordres. Ràpidament ja es col·locarà el pis de Dosos. L'aixecadora ja remuntant el pis de 15, l'enxaneta ja també comença a pujar. Dosos col·locats, el castell sembla que s'ha assentat. Les manilles se l'estan treballant molt bé per tal de poder carregar aquesta construcció. Atenció ja a l'entrada de l'aixecadora, el castell remena, déu-n'hi-do, però de moment no perillarà per carregar. Atenció als castellers de Vilafranca, ja l'enxaneta farà tres cops de peu, la carregaran bé, Torre de Nou, Forre Manilles, carregada dels castellers de Vilafranca. Vinga, aquesta baixada, ara té un tremolo important. Ai, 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 això s'acaba trencant, Torre de Nou, amb Forre Manilles, carregada dels castellers de Vilafranca en aquesta segona ronda. No l'han pogut salvar, l'han pogut carregar, però atenció que els verds no l'han pogut descarregar en aquesta segona ronda aquí a Barcelona.